President, benvingut a la meva terra. Benvingut a una terra noble, una terra que fa molts anys que sap el que és alçar-se cada matí pelejant per intentar treure un projecte de vida endavant i que ha sabut treure-li el màxim profit de tots aquests recursos que la naturalesa li ha brindat. I avui l'únic que fem és treure-li un nou partit a un recurs com l'aigua, tan important per a la nostra província i també tan important per a la història d'este poble. Fa ara 100 anys que s'obria camí per arribar a este balneari. Avui també obrim camí. Avui obrim camí cap a un futur diferent. Si aquell moment se donava pas a que els primers visitants pogueren vindre a disfrutar de l'aigua i a veure i a disfrutar de les seues propietats, avui tornem a obrir camí, un segle després, per a que el futur de Benassal tingui una altra il·lusió. Avui només donem una ferramenta. Utilitzeu-la. Utilitzeu-la per a treure el màxim partit i que d'ací deu anys puguem tornar a retrobar-nos tots així pensant que s'ha gastat per a lo millor que pot gastar-se, que és per a crear futur, per a crear empleo, per a crear il·lusió i per a crear esperança. En tot este camí, compteu sempre en la Diputació de Castelló. Compteu sempre en una administració que estarà pròxima a qui més ho necessite, pròxima als pobles menuts, que són qui més demandes requereixen de la institució que sempre està a prop d'ells.